En un país molt llunyà hi vivia una bonica princesa anomenada Blancaneus, que tenia una madrastra, la reina, molt vanitosa. La madrastra preguntava al seu mirall màgic: «Mirallet, mirallet, digues, qui és la més bonica de totes les dones?» I el mirall contestava: «Tu ets, oh reina, la més bella de totes les dones». I varen anar passant els anys. Un dia la reina preguntà, com sempre, al seu mirall màgic: «Mirallet, mirallet, digues, qui és la més bonica de totes les dones?» Però aquesta vegada el mirall va contestar: «La més bella és Blancaneus». Llavors la reina, plena d'ira i d'enveja, va buscar un caçador i li ordenà: «Emporta't Blancaneus al bosc, mata-la, i com a prova d'haver realitzat el meu encàrrec, porta'm en aquest cofre el seu cor». Però quan van arribar al bosc, el caçador va sentir llàstima de la innocent jove i la va deixar fugir, substituint el seu cor pel d'un senglar. Blancaneus, en veure sola, va sentir por i es va posar a plorar. Plorant i caminant passà la nit, fins que, a trenc d'alba, va arribar a una clar en el bosc i va descobrir-hi una casa preciosa. Va entrar-hi sense dubtar-ho. Els mobles eren molt petits i damunt la taula hi havia 7 platets i 7 coberts diminuts. Va pujar a una habitació que estava ocupada per 7 llitets. La pobra Blancaneus, esgotada després de caminar tota la nit pel bosc, va juntar tots els llitets i en un moment es va quedar adormida. A la tarda van arribar els propietaris de la casa, 7 nans que treballaven en unes mines i que s'admiraren en descobrir a Blancaneus. Llavors ella els explicà la seva trista història. Els nans suplicaren a la nena que es quedés amb ells i Blancaneus acceptà. Es va quedar a viure amb ells i tots eren feliços. Mentrestant, a palau, la reina va tornar a preguntar al mirall: «Mirallet, mirallet, qui és ara la més bella?» Segueix sent-ho Blancaneus, que ara viu en el bosc a casa dels nans. Furiosa i venjativa com era, la cruel madrastra es va disfressar d'innocent velleta i es dirigí cap a la caseta del bosc. Blancaneus estava sola perquè els nans estaven treballant a la mina. La malvada reina va oferir a la nena una poma emmetzinada i quan Blancaneus li donà la primera mossegada, va caure desmaiada. En tornar, ja negra nit, els nans a casa seva trobaren a Blancaneus estirada a terra, pàl·lida i quieta. Van creure que havia mort i li construïren una urna de cristall perquè tots els animals del bosc se'n poguessin acomiadar. En aquell moment va aparèixer un príncep muntat sobre un majestuós cavall i només contemplar a Blancaneus va quedar enamorat d'ella. Va voler acomiadar-se besant-la i, de sobte, Blancaneus va tornar a la vida perquè el petó d'amor que li havia fet el príncep va trencar l'encanteri de la malvada reina. Blancaneus es casà amb el príncep i varen expulsar a la cruel reina. I des d'aleshores, tots visqueren feliços.